Per molts, una de les imatges de la ciutat de Barcelona és el Cristòfor Colom del port, que amb el seu dit indica cap a les Amèriques, encara que ben bé si un s'ho mira, doncs la direcció que indica no és pas, en aquest cas, la que va descobrir. Però del Cristòfor Colom, que potser molts hem estudiat, doncs ara algú ens en fa una altra lectura. O si més no, aplega tot un seguit d'informacions que potser fins ara eren desconegudes i que ens dona una nova imatge de Cristòfor Colom. Un Cristòfor Colom convertit, per dir-ho d'una manera, en príncep de Catalunya. Jordi Bilbeny, bon vespre, benvingut. Bon vespre, gràcies. Jordi Bilbeny és l'autor d'aquest llibre, Cristòfor Colom, príncep de Catalunya, on ens presentes un Cristòfor Colom català i no genovès, com a molts ens han ensenyat o hem llegit a molts llocs, no? Sí, de fet, a Gènova hi havia un Cristòforo Colombo, però era una persona sense cap mena d'estudis, que no sabem ni si sabia escriure, que no es va moure mai de Gènova, mentre en Cristòfor Colom ens diu que hi ha navegat tots els mars possibles, que és un home que no tenia cap mena de noció de navegació, ni de ciència nàutica, ni cosmografia, mentre en Cristòfor Colom arriba a un lloc i fa un cop d'ull, treu uns instruments i et fa un mapa. A més, en Cristòfor Colom té estudis de dret, de fiscalitat, és un militar consumat, un entès en polític, i això es reflecteix en els càrrecs que els reis catòlics li atorguen, o sigui, en aquest Cristòfor Colom és virrei. O sigui, un virrei, ara és una paraula una mica coneguda, però que no tenim una representativitat efectiva en l'àmbit polític. En el segle XV i XVI el virrei és la representació de plàstica del rei. O sigui, la gent havia de veure en el virrei la persona del rei, amb les atribucions reials, els poders reials, la mateixa persona del rei en un altre cos, per dir-ho així. Doncs jo no m'imagino, i ningú dels que han estudiat una mica a fons la personalitat del descobridor, no ens imaginem un llaner analfabet, sense estudis de dret ni de fiscalitat, sense estar emparentat amb la casa reial, sense una trajectòria militar notable. Pensa que el virrei en un moment donat era el que encapçalava els exèrcits de terra, el que havia de jutjar els delinqüents o causes que ell podia pensar que en aquell moment estaven al marge de la llei o que eren punibles per la llei. Per tant, és un personatge d'una alta de solvència i d'una alta categoria social. I per què aquest empeny en amagar-nos aquest Cristòfor Colom català, home educat, emparentat amb la reialesa, i fer-nos creure, doncs, en aquell altre Cristòfor Colom? El tema d'en Colom jo penso que és una gran metàfora de la nació catalana. O sigui, el tema de l'ocultació d'en Colom va paral·lel a l'ocultació de la història de Catalunya, que la majoria de nosaltres no hem estudiat, i va íntimament vinculada a la desaparició de la nació catalana. És un tema que, a mesura que treus què passa amb en Colom, treus què passa amb la història i treus què passa amb la nostra consciència col·lectiva. És a dir, algú li molestava reconèixer que Cristòfor Colom, un català, havia descobert les Amèriques? Aquest és un punt, o sigui, és el vessant polític, nacional, però després hi ha també el punt que en aquella època és el que s'estava discernint, si és que Cristòfor Colom era català, aquest senyor podia, ell, i de fet ho fan, i els seus descendents, pledejar amb el rei per la possessió d'aquestes terres i d'aquests béns que va descobrir i que els reis li volien treure. Però ja en un moment donat, la fiscalia s'adona que s'introdueixen. Un element nou en el judici és que aquests càrrecs no podien ser tinguts per estrangers. Si feien en Colom estranger, li podien esborrar els càrrecs que li havien atorgat i recuperar-los la corona. I en un moment donat ho fan. I aleshores, això de genovès no vol dir que sigui realment genovès. Genovès, al segle XV, com es desprèn de la lectura d'aquests plets, vol dir simplement estranger. Hi ha un moment que hi ha un deponent que diu que en Cristòfor Colom efectivament és genovès, però no sap exactament de quina nació. O sigui, genovès al segle XV, i encara fins fa molt poc en alguns llocs de Castella vol dir català. Un Cristòfor Colom que tu ens descobreixes en aquest llibre i que imagino que arribar a aquestes conclusions t'ha portat no un mes ni quatre, sinó molt i molt de temps de feina, de buscar, de rebuscar i de llegir potser allò que en diuen la lletra petita d'alguns documents, no? Sí, gairebé sempre és la lletra petita. Són 18 anys de recerca. O esborrada, fins i tot. 18 anys de recerca que aviat estan dits. El que passa que en aquests 18 anys he anat publicant altres coses, un munt d'articles, hi ha 3 llibres abans que aquest, un documental produït per la Pilar Montoliu Produccions. O sigui, hi ha un munt de coses fins que arribem aquí. I aleshores la lletra petita, o no tan petita, perquè alguns historiadors diuen que estrany, no?, que un
analfabet, un personatge sense estudi, sigui virrei, això és molt estrany, no? Doncs he anat recollint tots aquests senyors que diuen que en Colom és el personatge tan important o més que el rei, en alguns casos, i d'altres que després del rei ell és el personatge més important en tota l'estructura de poder imperial espanyol, no? I clar, evidentment, en surt un príncep, com jo li dic, i que a més ja tenim diversos documents que l'esmenten com a príncep. Per què aquest interès per la figura d'en Cristòfor Colom? Bàsicament és un interès per la nostra història, i com que jo penso que la història forma part de la nostra consciència com a persones, ja com a persona, no? Tu avui dia surts de casa teva, si no saps la història del dia, no podries tornar. O sigui, és possible que algú hi hagi interessat perquè tu no tornis a casa teva, potser algú es vol quedar els teus béns, el teu cotxe, la família, no ho sé, però que hi ha un interès determinat perquè estiguem perduts sense referent. Aleshores, mentre anem fent voltes, estem aquí en una mena de plan zombi, i a mi m'interessava deixar de ser com una mena d'ésser preprogramat amb finalitats polítiques no gens clares i esdevenir un ésser, diguem, que pugui pensar per mi mateix la informació que tinc, i això que m'alliberi d'aquesta mena de desinformació general que fa que estigui totalment perdut. I creus que algun dia podrem llegir en els llibres oficials, en els llibres d'història, aquells que s'ensenyen a l'escola, que Cristòfor Colom era un home d'origen català? A mi m'agradaria, però això ara per ara és una il·lusió i no depèn de mi. De mi el que depèn és donar informació. I qui depèn, evidentment, això és un tema polític. A mi em costaria creure que l'estat espanyol farà un dia, perquè els llibres de l'escola estan pensats per un ministeri, sí, sí. No? Aleshores, és difícil, és molt difícil, i penso que la història oficial, si ha d'anar al marge de la veritat, com sempre acostuma anar, i jo en el llibre es pot deduir, no té cap transcendència, no? Que es digui o no en un llibre oficial. L'important és que tu per ti mateix tinguis accés a la història per a tu mateix, no pas en un llibre que t'ho digui, que aquest llibre estigui posat justament en un estat determinat. Doncs Jordi Bilbeny, gràcies per ser amb nosaltres, i a tots aquells que vulguin descobrir una altra faceta, que vulguin descobrir un Cristòfor Colom príncep de Catalunya, ja ho saben, aquest és el llibre que nosaltres els recomanem aquí des de Redacció Barcelona. Gràcies per ser amb nosaltres, Jordi. Gràcies per convidar-me. I a tots vostès, com de costum, ja saben, els convidem demà a 8:45 per compartir amb tots nosaltres l'actualitat de Barcelona i també la seva comarca. Gràcies per la seva atenció. Molt bona nit.